Que no, tonto. Penja tu. Que sí. Va, vinga, pengem a la de 3. 1, 2 i... Serà sempre enganxat. I tu què mires? Encara no saps tot el que farem el proper dimecres de cendra? Doncs afanya't, perquè se t'acaba el temps també a tu! El proper dimecres 22 de febrer a les 17:15 de la tarda a la plaça de Sant Ildefons farem una xocolatada i després aquests poca-soltes faran uns tocs i un joc amb la pilota. I després què farem? Què farem? Jo ho sé, la meva arribada! Després farem el judici final! Ai, d'aquest poca-solta d'en Carnestoltes! I per acabar farem l'enterrament de la sardina, com ell mana i a la meva manera, i amb totes les sardines que he posat al col·le, així que porteu-les! Sí, i per acabar, i no menys inútil, la companyia Pentina el gat farà un espectacle que es diu Balambambú. Què? Has vist tot el que tenim preparat? Si vols acabar el Carnaval en condicions, t'esperem el dimecres 22 de febrer. Afanya't, perquè després començarà la meva era. 7 setmanes de patiment, 1 mes i mig per netejar els vostres